A Sant Joan de les Abadesses hi podem trobar molt més que bellesa arquitectònica i cultural, en aquest cas la ruta del ferro i del carbó, una antiga via que utilitzaven els trens per transportar carbó des d'Augassa fins a Ripoll i fent parada obligatòria a la població que avui ens trobem, que és Sant Joan de les Abadesses. Donem la benvinguda a en Xavi Sala, director de l'Alberg Ruta del Ferro. Xavi, bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, gràcies per acollir-ne aquí al teu poble. Bueno, doncs res, gràcies a vosaltres per venir aquí i poder mostrar tot el món on som, no? Sí, perquè de possibilitats n'hi ha moltes, i en tema d'oci, Sant Joan de les Abadesses és pioner i capdavanter en tema de la ruta Via del Ferro. Què ens ofereix aquesta ruta? Home, la ruta, com bé descrivies abans, és el que substitueix la via fèrrea, és a dir, el traçat de tren. Per tant, tenim una ruta molt accessible per tothom, per poder fer en bicicleta o caminant, o ara es fa en patins, en patinets i amb coses semblants en bicis que porten rodes, així, no? Últimes tecnologies, eh? Sí. I la veritat és que, clar, permet un gaudi espectacular per tota una sèrie de públic molt ampli, no? Un ventall molt ampli. Són 12 quilòmetres de recorregut, en aquest cas, i a peu de via hi ha l'alberg, no? Què ens ofereix l'alberg? L'alberg és la joia de la corona de la Via Verda, per descomptat. A l'alberg us ofereix un allotjament amb tots els serveis possibles, és a dir, des d'esmorzars, dinars, sopars, dormir, evidentment, amb unes instal·lacions de qualitat molt maques, que ja estan pensades amb el binomi aquest de la ruta del ferro. És a dir, si la Via Verda és ideal per famílies, l'alberg encara més, no? I ja està pensat amb això per tal d'acollir i allotjar tot aquest públic que després puguin gaudir no només de la Via Verda, evidentment, sinó de tot el que ens representa Sant Joan, o ens mostra Sant Joan de les Abadesses, que és la muntanya, els monestirs, etc. La gent que ens estigui veient des de casa o ens estigui escoltant a través de les zones de la ràdio es preguntarà, quin atractiu, què puc trobar quan jo vagi amb la bicicleta o en qualsevol mitjà de transport que sigui ecològic? Sí. Doncs escolta, en aquest cas, què podem trobar bonic? Unes gorgues? Què hi ha? Un atractiu que el telespectador o l'oient pugui captar ara mateix? Mira, tot l'entorn que passa a la Via Verda ja és una cosa espectacular perquè pensa que el 80% de la gent que tenim és de Barcelona o àrea metropolitana o d'arreu de Catalunya i ve aquí i ja està en un marc inusual per ell, no? Vull dir, llavors, ja només aquest sentiment ja el transporta, a més, amb una Via Verda, amb gent que normalment no va en bicicleta o així, doncs vas caminant, vas pedalant, sobretot d'anar de Ripoll que fa baixada, i llavors a la tornada treuen els bufecs aquests que diuen, ostres, doncs a part de passar-m'ho bé i tot això, doncs he fet esport, no? Doncs clar, he contribuït. Sí, arriben allà. Molt bé, fantàstic. Genial, no? Fantàstic. L'Alberg també disposa d'un centre de BTT, no? Exacte, nosaltres som el punt d'acolliment del centre BTT del Ripollès, per tant, per públic més exigent o que tenen ganes de més canya, diguéssim, amb el tema bicicleta, doncs nosaltres tenim 21 rutes senyalitzades i homologades. Vol dir que en funció de la dificultat o de l'exigència de cadascú pot trobar diferents rutes al seu nivell, no? Igual que les pistes d'esquí doncs tenen blaves, verdes, vermelles, negres, doncs això també ho té, no? I llavors estar senyalitzat i tot això doncs és una facilitat. A part, com a punt d'acolliment, nosaltres oferim el servei de rentat de bicicletes, lloguer de bicicletes... Sí, i deixa'm-ho dir, perquè és una cosa novetat d'aquest any, doncs també oferim rentat és a dir, els usuaris tenen una rentadora i una secadora per si van en ruta, doncs puguin rentar-se la roba, eixugar-se i continuar després d'aquesta. La via. Molt bé, doncs queda dit això, que queda palès el que has comentat. Escolta, hem sentit a parlar a l'oficina de turisme quan hem arribat, ens han explicat la família intrèpida. I ens hem quedat així com, la família intrèpida, de què es tracta això, Xavi? M'agrada molt que el treguis aquest tema, perquè és novetat brutal per aquest any. O sigui, la família intrèpida és un programa adreçat a totes les famílies intrèpides o no, però de tot arreu, que poden trobar en l'alberg una estada amb activitats, però no amb activitats qualsevol, sinó una activitat relacionada sobretot amb la terra, amb el nostre entorn. Sí, temàtic. És a dir, que no trobaràs aquesta activitat, no sé, a Montblanc. No la trobaràs, la trobaràs aquí. Molt personalitzada a la vostra zona. Sí, amb gent d'aquí, autòctona, per dir-ho d'aquesta manera, que et transportarà en la història de Sant Joan, amb la bellesa de l'entorn i tot això, però jugant. I llavors, el guai d'això és que les famílies interaccionen entre elles i llavors és una mica... No és només allò, pels nens que juguin o perquè nens aprenguin, sinó que és una cosa de tota la família que participa en les activitats i amb aquesta manera de funcionar. Llavors, està bé aquesta relació que et permet, créixer. Créixer, no?
no? Molt bé. Escolta, se'ns acaba el temps, però no volia deixar perdre l'oportunitat de preguntar-te què amaga una frase que és molt bona, els secrets de la Baronal Vila de Sant Joan. Què és això? Val, doncs això hauràs de venir un dia, o amb la teva família, o qui pugui venir a descobrir-ho, perquè bàsicament és una gincama a dins del poble, on el poble amaga moltíssims secrets, i fent aquesta gincama el pots descobrir tot jugant, diguem-ho així, perquè la gent vingui a provar-ho i gaudeixi fent això. Doncs per més informació, aquí ho veuen sobreimprès a la pantalla, www.santjoandelesabadesses.cat. Xavi Sala, director de l'Alberg Ruta del Ferro, moltes gràcies per venir fins aquí al claustre, un lloc fantàstic, idíl·lic. Espectacular. I tornarem segur. Gràcies, Xavi. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.